Bona tarda. Se'm sent? Sí. Escolteu, aquí diu ciència optimista i també diu ens espera un futur brillant, perquè això és exactament el que jo penso de la vida. És a dir, el llibre es diu ciència optimista perquè penso que gràcies a la ciència i la tecnologia ens espera un futur brillant. Molta gent diu no, el futur de la humanitat serà molt fotut perquè cada vegada serem més gent, bla, bla, bla. No us ho creieu. Us explicaré per què. Mira, comencem. Aquest senyor es deia Gordon Moore i era, com podeu veure, el cofundador i president d'Intel Corporation. Intel és l'empresa que fabrica... Intel és l'empresa que fabrica els xips. La majoria de xips dels ordinadors són marca Intel, no? Doncs aquest senyor, l'any 1965, va dir una cosa. Va dir, el nombre de transistors que incorporarem en un xip es duplicarà cada 24 mesos. Un transistor, quants més transistors té un xip, un processador, més potència té i més velocitat de càlcul. Per tant, anar incrementant el nombre de transistors incrementa que els ordinadors siguin cada cop més potents. Que es dupliquin cada 24 mesos sembla una cosa com normal, però ara explicaré què passa. Ho va encertar tant que, mireu, perdó, he anat al revés, això són tots els xips que han sortit des de llavors. A l'any 1970, amb aquests xips que es deien 4.000, hi posaven uns 10.000 transistors, uns 1.000 transistors, entre 1.000 i 10.000. El 1980 ja n'hi posaven 100.000. El 1990 ja n'hi posaven 1 milió. I els últims, aquí pot sortir el Pentium, que són els que tenen ara els ordinadors més o menys. I actualment hi estem posant, que diu allà, 1.000 milions. És a dir, hem passat de 1.000 a 1.000 milions en aquest temps. I com és que ha sigut aquesta crescuda tan brutal, tan brutal? Doncs precisament perquè s'ha anat duplicant i duplicant i duplicant. Què vol dir que s'hagin duplicant? Doncs vol dir que nosaltres tenim el cervell molt preparat per una cosa que es diu la funció lineal. És a dir, nosaltres pensem que si avui hem fet això, demà farem més o menys el mateix i l'altre farem més o menys el mateix. Si faig ara una passa, que és 1 metre, i faig 8 passes, hauré fet 8 metres. Però imagineu-vos que la primera passa fos d'1 metre, la segona fos de 2 metres, l'altra fos de 4 metres i l'altra fos de 8 metres. Doncs això és la funció exponencial. I això és el que ha fet que aquest senyor ho va encertar tant, que pensa que això era l'any 1985, han dit, han passat un piló d'anys, i diu, aquest senyor diu, vaig fer això, i ha sigut veritat, i diu, no, francament, no m'esperava encertar-ho tant, perquè realment ho encertar completament. Molt bé, això és la funció lineal i la funció exponencial que us volia explicar. La funció lineal és el que us deia. Anem sumant i2, 1, i2, 3, i2, 5, i2, 7, i2, 9, i és una línia recta, oi? La funció exponencial és 1 per 2, 4, 8, anem multiplicant per 2, 16, 32, de moment no crida l'atenció, però arriba un moment que aquesta curva s'enfila, es posa a trempar cap amunt, cap amunt, cap amunt, cap amunt, i allà ja el nostre cervell és incapaç de calibrar les xifres que són absolutament absurdes, no ens les podem creure. Us faré un experiment perquè entengueu què vull dir amb això. Si us explico això és perquè tota la tecnologia actual es basa en els ordinadors, en els xips, en la potència que tinguin. Per tant, aquest creixement exponencial, desorbitat, que som incapaços de comprendre de la tecnologia, fa que tot avanci a una velocitat acceleradíssima. Per exemple, necessito un voluntari. Sempre m'equivoco, és el de baix, Anem a doblegar un paper. Qui vol pujar aquí? Això és com els mags que diu, un voluntari, sisplau. Qui vol pujar? Va, algú vol pujar a plegar un paper amb mi. Plegarem un paper, no farem res de mal. De debò no vol pujar ningú? Va, mira, puja. Mira, per allà hi ha l'escala. És per explicar una cosa científica. Ets de Castellà, tu? Sí. Molt bé, no passa res. Bona tarda, encantada. Vinga, cap aquí. Si agafem aquest paper i el dobleguem per la meitat, què tenim aquí? El gruix de dos papers. Si ara tornem a doblegar per la meitat, tenim el gruix de 4 papers. I estem fent la funció exponencial, com si fixes, no? Perquè anem multiplicant per 2. I si ho tornem a doblegar per la meitat, tenim el gruix de 8 papers. I si ho tornem a doblegar, tenim el gruix de 16. I si ho tornem a doblegar, ja estem a la que fa 5, et sembla? 6? Sí. Tenim el gruix de 32. I si seguim doblegant, 64. I no podem doblegar més, perquè més de 7 cops és molt difícil doblegar. Tranquil, però espera't un moment. Aquests senyors d'aquí, veus? Tenen el rècord mundial de doblegar un paper. Van doblegar un paper 13 cops. Rècord mundial, Mira com ho van fer.
van agafar un paper de vàter llarguíssim, de 4 o 5 quilòmetres, se'n van anar per l'Institut del MIT, l'Institut Tècnic de Massachusetts, i pels passadissos anaven allà amb el paper, quan arribaven a la punta tornaven enrere i el doblegaven, i van fer el rècord mundial aconseguint 13 cops. Com te dius? Pepa. Pepa. Mira bé l'altura que té 13 cops de doblegar. No és gaire, oi? És allò que dèiem de la funció lineal. És bastant, però no crida l'atenció. Molt bé, Pepa. 13 cops. Si ara diguéssim, què passaria si... Això us vaig a posar una fórmula, no us espanteu, Per calcular l'altura que farà aquest paper a mida d'anar-lo doblegant, aquesta és la fórmula, no és gaire complicada. G és el gruix que tindrà. 0,1 és perquè un paper més o menys fa 0,1 mil·límetres. Una resma de 500 fa 5 centímetres, això és un gruix en mil·límetres. I 2, amb aquesta n petita dalt vol dir que tantes vegades com el dobleguem, anirem multiplicant 2 per 2 per 2 per 2 per 2. Aquí ens ha sortit 16 vegades, perquè hem multiplicat 2 per 2, 4, per 2, 8 i per 2, 16. Molt bé. A mi em diuen, no posis fórmules que la gent s'espantarà. Us heu espantat, oi que no? No. És com aquells dels concursos diuen, no, tranquilo, hemos venido a jugar, oi? Doncs aquí està això. Què passaria... Ui, anem al botó. Què passaria si dobleguéssim aquest paper 26 vegades? No, anem a suposar que és hipotètic, És hipotètic. Que poguéssim doblegar-lo 26 vegades. Els que nois l'han doblegat 13. Quina alçada creus tu que agafaria aquest paper? A veure, no, assenyala'm amb la mà. Quina alçada? 26 vegades? No, aquesta més o menys és la que tenia 13 ja. 26 quan seria, més o menys? Veus? Pensa que és una funció exponencial. Ella té un pensament lineal com tots. Diuen, el doble. No! Ara us quedareu molt parats. Si multipliquéssim aquest paper 26 vegades, faria 6.700 metres. 6 quilòmetres d'alçada faria això. Es diu ràpid, Per posar-ho de debò. Si multipliquéssim 26 vegades, si vols pots multiplicar amb una calculadora 2 per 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 2 26 vegades i multiplicar-ho per això, veuries que et dona 6 milions de mil·límetres. Quina alçada és aquesta? Doncs molt senzill. Està entre el Kilimanjaro i l'Everest. És a dir, doblegant un paper 26 vegades, 26, és una xifra, oi? Doncs hem arribat entre el Kilimanjaro i l'Everest. Va, seguim, Pepa. Ara multiplicarem 32 vegades. Quina alçada agafarem, Pepa? Ara ja per on va la cosa. Cap a la lluna. Cap a la lluna? No, t'has passat. T'has passat una mica, però fem 429 quilòmetres. Ja passem dels mil·límetres, oi? I 429 quilòmetres és l'estació espacial internacional. Déu-n'hi-do, està a 408 quilòmetres, per tant, doblegant un paper 32 cops, fem el mateix que si tiréssim un coet d'alçada, no? Ens anem a l'estació internacional. Tu estàs a la Lluna. Quantes vegades haurien de plegar per arribar a la Lluna? Ara ja estàs ressabiada, ara ja saps que... Com quantes? Si t'ho hagués preguntat fa una estona i et digués quantes vegades has de plegar aquest paper per arribar a la Lluna, què haguessis dit? Milions, trilions, no? Oi? Ara què dius? 32. És el que estàvem fent ara, doncs 42. Doblegant un paper 42 vegades, arribem a 439.000 quilòmetres i la Lluna està a 384.000. És a dir, doblegant 42 cops el paper, i aquí ve la potència de la funció exponencial, vol dir que anar duplicant i duplicant i duplicant i duplicant sembla una tonteria, però duplicant 42 vegades aquest paper tenim una alçada que arribem a la Lluna. Això després ho aplicarem a la tecnologia, als xips, als ordinadors, als transistors, perquè és la mateixa velocitat de progressió. Quan veiem que un transistor tenia, que un xip tenia 1.000 transistors i ara té 10.000 milions, és perquè està fent aquesta progressió. Tirem més endavant. 51 vegades. Doncs 51 vegades ens en anem al Sol. És a dir, doblegant un paper 51 vegades arribem al Sol. I ara jo et pregunto, i si ho féssim el doble? 102 vegades? Tu podries dir, anem a la galàxia, anem... Doncs no. Tornem a la cosa aquella que se'ns escapa a la vista. 102 vegades és tot l'univers observable. Ja dic amb anys llum, perquè en mil·límetres no ens hi cabaria. Tot l'univers observable fa 93.000 milions d'anys llum i nosaltres arribaríem a 53. És a dir, pràcticament, doblegant un paper, com hem dit, 102 vegades, i doblegant 103 seria més gran, 102 vegades tenim tot l'univers observable, el diàmetre de l'univers observable, de tot l'univers que existeix que nosaltres podem veure, doblegant un paper 102 vegades. Moltes gràcies per fer aquest experiment. Te regalo el meu paper. Adéu. Si us explico tot això és perquè el creixement, aquest exponencial, que se'ns escapa... Hi ha una altra cosa que s'explica a vegades, que és una cosa d'un tauler d'escacs, no sé si l'heu sentit, que hi posen grans d'arròs que van multiplicant també i tal. És el mateix. Sempre és el mateix. El nostre
cervell diu, home, anirà creixent, no? Com ha dit ell al començament, doncs si volem això, doncs serà així, no? No. O sigui, se'ns escapa a la nostra mentalitat el que pot créixer això. Però la tecnologia, i tornem a lo mateix, la tecnologia... bueno, comencem per això. L'exponencialitat de la tecnologia fa que tot allò que vagi amb xips evolucioni d'una manera brutal. L'any 87, no fa gaire, no sé si veieu aquest totxo de telèfon, i no funcionava aquest telèfon. Jo en vaig tenir un amb una rodatge. Perquè això funcionés, havies d'anar amb una motxilla grossa així amb les piles. És poca conya, no funcionava. D'això fa 30 anys. Què ha passat després? Doncs Nokia era com el telèfon de l'any 2007, Pensa que això ja fa molt menys, I ara aquests telèfons, els recordeu? Eren molt moderns. Ara, els que tenim a la casa inalàmbrics són més moderns, no? Però és que aquest mateix any 2007, mentre Nokia evolucionava d'una forma lineal, hi havia una gent que ja pensava en exponencial. I el mateix any 2007 va sortir aquest senyor a presentar l'iPhone. Què tenia l'iPhone que no tenia el Nokia? El Nokia tenia una pantalleta petita amb unes quantes lletres negres i ja està, no? Podia guardar uns quants números de telèfon i poca cosa més. Aquest senyor tenia aquí dintre ja, primer, eliminava el teclat. Tota la pantalla podia ser imatge. Si hi havia un teclat, era un teclat que tocaves amb els dits. Els iconos es movien i era d'una facilitat que ara ens sembla normal, però que llavors era extraordinària, oi?, d'usuari. Però tenia el més important de tot, el que va fer que entre un telèfon, que ara ja no cal ni dir-li un telèfon, perquè el telèfon és el de menys, moltes vegades si dius, com era per trucar? No, és que el telèfon fa moltes coses, és que estigués connectat a internet. Que pogués descarregar aplicacions i jocs. Bé. I tercer, que poguessis realment tenir accés a tot el coneixement de tot el món, que poguessis connectar-te amb una persona de qualsevol punta del món, no parlant per telèfon, que és caríssim, no, amb un missatget, connectant per xarxes, etc. Per tant, amb aquest aparell del 2007, mira si ens hem acostumat ràpid, Ara, em sembla que n'hi ha més... Estem parlant d'aquest, que és la marca iPhone, però tots els telèfons més o menys ara tots són iguals, són telèfons que en diuen intel·ligents. N'hi ha més que habitants en el planeta, és a dir, s'ha extès en 10 anys totalment, tothom ha acceptat aquesta tecnologia. Dels tablets, que també tothom la té, en fa menys d'anys, Sembla que el tablet és del 2010, Només fa 7 anys, els tablets del primer tablet, que és com un telèfon gros, no? Aleshores, què vol dir això? Que per molt que digui algú aquest avenç exponencial de la tecnologia no ens hi acostumarem, la veritat és que si va bé, ens hi acostumem molt ràpid. Aquesta és la veritat, ens hi acostumem molt ràpid. I aquí teniu la prova. Ara el 2017 ja són molt fins, tenen molta més pantalla i tal, i diuen que el 2027 seran transparents. Jo no m'ho crec, perquè un telèfon transparent, no sé on deu tenir la maquinària, no? És una cosa que em sorprèn. Però bé, a totes les pel·lícules de ciència-ficció, quan surt un telèfon del futur, el fan transparent. A vegades el que passa amb les pel·lícules de ciència-ficció és que els que inventen acaben copiant les pel·lícules. Per tant, segurament s'ho inventaran perquè ho han vist a les pel·lícules. Anem a veure què ha eliminat el telèfon. Jo he posat tot això, però podeu rumiar coses. A veure, què ha eliminat el telèfon? Evidentment, ha eliminat una cosa que en deien busca, que era una cosa que tenien els metges, sobretot, que feia pi, deia, és a l'hospital, no? O sigui, això ha eliminat completament, per descomptat, oi? Ha eliminat el telèfon, perquè per això és un telèfon, no? Ha eliminat el fax, no? Perquè és el fax. L'altre dia encara em van enviar un fax, i jo dic, no me l'envieu un fax, no sé què fer amb un fax, no? Al final el vaig obrir amb l'ordinador com si fos un correu, no? Els CDs, els disquets aquells, aquell disquet, el que fa 5, una filla que tinc que té 16 anys, tu saps què és això? Diu, sí, és per guardar, però per què té aquesta forma? Diu, no sé per què té aquesta forma. Mai havia vist un disco d'aquests. Ha eliminat, per descomptat, la màquina d'escriure, el rellotge, el despertador, la màquina de retratar, la màquina de filmar, la màquina de cine, el televisor, el transistor... En fi, podríem seguir. Ha eliminat els rellotges, els cronòmetres, les linternes, els cassets, per descomptat, les enciclopèdies, les guies telefòniques. Us recordeu que deixaven tot el piló així de guies a la porta de casa, de color groc, de color blau, la guia de castellà, la guia de la comarca, i tots allà guardant tots aquells llibres que tant els havies de canviar, a més. Qui té una guia telefònica a casa? Sembla que ja no els reparteixen, oi? Jo crec que no els reparteixen ja. Sí? Les reparteixen encara? No, oi? No crec, oi? Bé, si els reparteixen són ganes de gastar paper, perquè ningú agafa una guia per mirar una adreça, no? Què més hi ha per aquí? Una lupa, un altaveu, una cosa... Bé, en fi, podem rumiar moltes coses que ha eliminat el telèfon. I tot això està en aquest aparell. És a dir, el fet que una persona disruptiva, pensant
en futur, i pensant en una cosa, s'inventés aquesta cosa que tingués a dintre aquestes 4 coses que hem dit. Internet, memòria, capacitat de processador, o sigui, el processador, el xip, diguéssim, la potència, l'ordinador, per entendre'ns, que hi ha dintre d'un telèfon mòbil, és molt més potent, com 100.000 vegades més potent, i no us enganyo amb la xifra, que els ordinadors que es van fer servir per anar a la Lluna. És a dir, el que tenim a la butxaca és un ordinador superpotent. I el que tenim ara, comparat amb el que teníem l'any passat, ja és el doble de potent. L'any passat eren uns que tenien 4 processadors. Els que surten ara ja tenen processadors. Això vol dir el doble, allò que dèiem, anar duplicant, oi, la potència. Doncs aquesta potència de processador fa que les aplicacions puguin anar ràpides, que puguis baixar fins i tot uns jocs estupendos, puguis baixar pel·lícules i veure-les estupendament. La pantalla té una definició ja, alguns fins i tot de 4K. És a dir, el que tenim a la butxaca és una eina que canviarà radicalment, ja està canviant, però encara canviarà més radicalment les nostres vides. Perquè tantes coses es fan servir amb el mòbil que algunes les hem imaginat, algunes encara no les hem ni imaginat. L'altre dia vaig fer una conferència en un congrés de metges i els hi vaig explicar el que existeix. Ja ara, de salut, amb mòbil. I molts d'ells es quedaven parats. Dic, això existeix ja. Sí, mira, si jo ho he posat aquí és perquè existeix. No estem parlant de futurologia. Aplicacions per mirar la pressió, totes les coses del cos i tal. Després, ajuntar-les en una base de dades, enviar-les en una base de dades centralitzada al núvol, i quan el metge et rep ja no li has d'explicar res, ell ja s'ho ha baixat i ja... Com ens trobem? Espera, que ho miro. O sigui, ajudarà molt a tot el que estem. Però deixem-ho seguir. Les fotos que estem fent, màquina de fotos ja no en té ningú, pràcticament, oi? Això són les fotos que es feien. El de dalt és les fotos, el total de fotos, val? Les de baix són les fotos, diguéssim, d'aquells que les havies d'anar a revelar. Encara ho fa, Fixa't bé aquest any, com el 2007, us recordeu que aquí va sortir l'iPhone? S'han deixat de fer fotos analògiques, per entendre's, fotos amb carret. Què passa aquí? Ho tornem a les empreses digitals i a les empreses analògiques, les empreses exponencials i les empreses lineals. Kodak. L'any 1996 era una de les empreses més rentables del món. Tenia un capital de 28. B vol dir milers de milions. En americà, 28.000 milions i tenia 140.000 empleats. El 2012 va fer fallida i encara tenia 17.000 empleats. Aquell mateix any 2012 va sortir una cosa que es diu Instagram i que la van comprar, el Mark Zuckerberg la va comprar, crec, oi? Sí, la va comprar una empresa, crec que era Facebook, la va comprar per 1.000 milions i tenia 13 empleats. No vull dir que tingui ganes de despedir ningú, però el que vull dir-te és que entre pensar en un sistema que has de portar una càmera només per fer fotos, que vas a agafar el carret, mirar que no s'embeli, anar allà, que aquesta... Vaig només que surtin bé o fes-les totes perquè no sé quina... O sigui, era un desastre la fotografia d'abans. Fer una foto, ui, no m'ha agradat, l'esborro, doncs fa que aquella empresa, que és l'empresa Instagram, on la gent es guarda les fotografies habitualment, n'hi ha més, però aquesta, doncs, amb 13 empleats, valgués 1.000 milions i ara deu valer el triple, no? Això estem parlant de l'any 2012. Lineal o exponencial. I això és una mica el que us estava explicant. És a dir, el fet que la tecnologia vagi cada cop més accelerada fa que a diferents camps és igual. La intel·ligència artificial, les investigacions en medicaments, les investigacions científiques, per descomptat, l'ADN, és a dir, tot el que és genètica. La genètica, en el fons, una genètica és una llista llarguíssima de números que els ordinadors maneguen fantàsticament i, a més, poden comparar. Estem parlant de bilions de xifres en un sol ADN d'una persona. Si comparem diferents persones, bilions i bilions i bilions, podrem veure patrons, podrem veure coses. Tot això es fa cada cop més ràpid gràcies a la tecnologia. I, per descomptat, coses com els que ara parlaré, que és els cotxes. Mira que han evolucionat poc els cotxes, O sigui, els cotxes, l'altre dia comentava ell que el primer cotxe que va sortir a Amèrica, m'ho explicat ara fa un moment, no sé si tu ho explicaràs, si tu xafo o no, estaven discutint si el farien amb benzina o elèctric, en aquell moment, i va guanyar el de benzina, però per casualitat. Durant un temps van conviure els de benzina amb els elèctrics, parlo del començament del segle passat, finalment van dir no, que l'electricitat és molt cara i van anar amb els de benzina. Però aquells cotxes, els que fabricava el senyor Ford, per exemple, són gairebé idèntics que els que fem servir nosaltres ara. No ha evolucionat gens. Mentre que tot evoluciona, mentre que l'ordinador que tenim a casa o el mòbil és infinitament millor, més barat, més potent i diferent del que fem
servir als anys 50 o 60 i tal, doncs els cotxes tots tenen 4 rodes, perquè els primers tenien 4 rodes, i perquè els carros de cavalls tenien 4 rodes, 2 seients a davant i 2 a darrere, cosa que és absurd perquè no hi ha comunicació, estàs veient sempre el clatell dels de la primera fila, no? Podrien girar-se els seients, no sé, podria haver-hi molta evolució que no hi ha sigut, El volant, per què hem de fer-ho amb un volant? Podríem fer-ho amb un joystick, podríem fer-ho, no sé, amb moltes coses, però seguim allà amb, no? Canvi de marxes, que encara és automàtic, però segueix havent-hi un canvi de marxes, no? El fre, què més? Els retrovisors, oi? Mira que podria haver-hi maneres de veure el que passa darrere que no fos amb uns mirallets, no? Però com que als començaments del segle passat hi havia uns mirallets, doncs en comptes d'haver-hi una superpantalla i unes càmeres a darrere, comença a haver-hi, però tots allà amb uns mirallets, espera't, l'oriento que no es veu bé. O sigui, no han evolucionat gens els cotxes. I tot indica que no evolucionaran gaire el que és la pròpia màquina. Evolucionaran en 2 coses. Primer, deixaran la benzina, definitivament, és a dir, és possible que en molt poc temps hi hagi països, ciutats, que diguin que els cotxes de benzina estan prohibits, que han de ser tots elèctrics. Això ho estan fent ja, diguéssim, però pot tardar, què pot tardar? Pocs anys, oi? És a dir, el futur és un cotxe elèctric. I segon, que la conducció no la faci tota la persona, que la faci cada vegada més la màquina fins a arribar als cotxes totalment autoconduïts. Un cotxe autoconduït sembla una cosa de ciència-ficció. Quan jo vaig parlar amb el Basté a la ràdio i vaig dir, això era l'any 14 o 15, fa 3 anys, i vaig dir, cap allà al 25, i m'han dit, que optimista que ets i tal. Doncs no, senyors, en 2 anys, en 1 any. De fet, ja són aquí. Si encara no circulen és perquè s'han d'arreglar algunes coses, com per exemple la llei de la circulació, les normatives, si xoca un cotxe un conductor i un sense, qui té la culpa, qui fa el parte, oi? Coses d'aquestes. És a dir, però un cop solucionem tots aquests detalls, els cotxes seran una realitat brutal. Però és que és més important que tot això. Avui en dia els joves, els millennials, no tenen cap ganes de comprar-se un cotxe, la majoria. Jo quan vaig fer 18 anys, l'únic que vaig fer va ser intentar tenir un cotxe, és com una cosa que m'estava esperant ja, no? Un cotxe és una cosa que és caríssima, que el 90% del temps està parada, sense aprofitar-la, i quan està parada ocupa un espai vital, que està robant-li una altra cosa, i el futur que ja està començant és que en el moment en què realment, per aquí a Castellà, hi ha gent, no sé quants, 50 cotxes, sense conductor, que amb una aplicació diguis, vine, que tinc que anar a Barcelona, o vine, que tinc que anar al poble del costat, vine, que tinc que anar a no sé què, i aquests cotxes vagin circulant sense conductor, i vagin recollint la gent i deixant-la, i quan l'han deixada segueixin sense conductor a buscar-ne una altra, i si no tenen res a fer, a pàrquing, no al mig del poble, a les afores, és a dir, recuperarem 3 coses, fixeu-vos bé, recuperarem primer respirar, perquè està calculat que quan això funcioni així, i aquest és el futur, us ho puc ben prometre, no comprar cotxes, sinó llogar cotxes que et portin amunt i avall, que tinguis un cotxe al mes, avui en dia, ho estàvem calculant, ve a costar al voltant de 500 euros. Si ho comptes tot, és a dir, si comptes l'amortització, la benzina, etc, el segur, etc. Tothom sap el que li costa la hipoteca, però ningú calcula el que li costa el cotxe. Si tu per la meitat d'això pots circular quan vulguis, sense tenir una plaça de pàrquing aquí ni allà on treballes, evidentment deixaràs de comprar un cotxe. És a dir, la venda de cotxes caurà dràsticament, i em sap greu pels que venguin cotxes, si és que n'hi ha algun aquí, però és un dels negocis que patirà. Però no solament és la venda de cotxes, és a dir, a les ciutats es calcula que un 60% de la gent que circula, en cada moment, en una ciutat una mica més gran que Castellà, però bé, estan buscant aparcament, i no sols estan circulant, estan buscant aparcament. Per tant, tot aquest temps i tot això que estem perdent intentant aparcar, el guanyarem per nosaltres, i es calcula, i hi ha estudis molt seriosos que diuen que amb una 5a part més o menys dels cotxes que ara actualment hi ha a Barcelona, per exemple, en una ciutat una mica gran, amb una 5a part cobrirà les necessitats sobradament. Això és molt important, Hi haurà una 5a part dels cotxes. La majoria seran elèctrics i no consumiran espai per aparcar. Això vol dir una cosa que està molt bé. És a dir, tenim ciutats sense contaminació i tot aquest espai que guanyarem, i no solament espai horitzontal, totes les aceres ja plenes de cotxes, això poden ser carrils bici, pot ser el que sigui, però a totes les vivendes a sota hi ha un garatge, o a sobre, o allà on sigui. Saps els metres cúbics que és això? I el lloc on treballes una altra vegada. Si tu tens un cotxe necessites guardar-lo quan dorms a casa i guardar-lo quan estàs treballant.
o el carrer o Montgraig. Aquests metres cúbics que recuperarem per la ciutat i per la ciutadania canviaran radicalment la nostra vida. I ara he dit dues coses. 0 emissions i 0 compra de cotxes, però hi ha una altra que és molt més important, que és la que a mi penso que serà la que marcarà realment el destí, els accidents. És a dir, moren cada any 1,5 milió de persones en accident de trànsit. 1,5 milió de persones es diu ràpid, és molt, 1,5 milió de persones. I 5 o 6 milions queden molt mal ferits, alguns fins i tot amb seqüeles per tota la vida. Cada dia, moren 300 nens en accident de trànsit al món. Cada dia. 300 nens. Quan cau un avió, i moren 150 persones o així, surt a tots els telediaris com a primera notícia i tal. Us imagineu que cau cada dia 2 avions plens de nens? Cada dia? És la bomba, això, és dramàtic. Els cotxes sense conductor no aniran molt ràpid, però tindran un nivell d'accidents baixíssim. El 80% dels accidents són per culpa dels humans. Som uns pèssims conductors, reconeixeu, potser algun no ho és, però ho som. Conduïm unes màquines assassines que pesen gairebé 2 tonelades, que poden anar a 200 per hora, i les conduïm mentre estem pensant en una altra cosa, estem xerrant amb el del costat, estem escoltant música, després que canviu la cançó, un WhatsApp, a vegades fins i tot el contestem conduint, ens distraiem, un dia tenim mala sort, un dia estem discutint per telèfon, no ho compris, i això mentre conduïm aquesta màquina assassina. 80% dels accidents són per aquesta culpa. Si reduïm el 80% dels accidents que tenim ara a tot el món, el nombre de vides que salvarem farà que en el moment en què aquests cotxes sense conductor, estadísticament, es demostri que són més segurs que els cotxes en conductor, el següent passarà prohibir-nos conduir, que haurà el seu propi pes. Per què hem de deixar conduir a les persones perquè matin gent? Si els cotxes sense conductor són més segurs i tenen menys accidents que els cotxes en conductor, els conductors que vulguin conduir, que se'n vagin en un circuit a les afores de la ciutat i corrin per allà pel seu compte. Fora de les ciutats, fora de les carreteres, els conductors, quan aquests cotxes sense conductor ja funcionin perfectament i estiguin solucionats els problemes que encara hi ha. Creieu que falta molt temps? Ho estàvem discutint abans. Però estem parlant de xifres, jo deia 5, ell deia no, 2, jo deia 3, o sigui, estem parlant d'aquest número de xifres. En un futur molt, molt, molt immediat, aquests cotxes circularan amb normalitat. Evidentment, primer hi haurà un 10% i un 90%, i això anirà creixent. En el moment en què aquests cotxes sigui lo normal, vagin a les ciutats plenes d'aquests cotxes, les carreteres plenes d'aquests cotxes, i tinguin pràcticament una 10ª part dels accidents que hi ha ara, perdoneu, s'ha acabat que conduïm. I em sembla molt bé, i això és una revolució, perquè penseu una altra cosa, els embotellaments, els embussos. La gent que va, jo visc a Canet, la gent que va de Canet a Barcelona i Barcelona a Canet, segons l'hora que agafi, es tiren hores, allà, conduint la màquina assassina, oi? Esperant i avançant una mica i tal. Aquestes hores no poden fer res més, perquè estan allà. El dia que els cotxes vagin sense conductor, en primer lloc, hi haurà menys cotxes. En segon lloc, seran més intel·ligents, per tant, podran anar més a prop l'un de l'altre i seguir sense xocar, quan si l'altre frena, frenaran immediatament. És a dir, cabran molts més cotxes a l'autopista i n'hi haurà menys, amb la qual cosa s'hauran acabat els embussos. I suposant que tardis una mica, en comptes d'estar allà pendent de conduir, podràs estudiar, llegir, escoltar música, jugar a la palabrados, el que tu vulguis. És a dir, totes les hores que recuperarem nosaltres de conduir cotxes, intentant que circulin en comptes de fer coses molt més agradables, les generacions futures diran això feien encara al segle XXI, d'estar allà perdent tantes hores, aquella gent fent anar aquelles màquines que ara van soles estupendament i se'n riuran de nosaltres, perquè és així. I per això et dic que he parlat d'això perquè és una de les coses que més afecta les ciutats i avui parlem una mica de ciutats. A Castellà, no sé quina mida té el tema, però he vist molts cotxes aparcats a les voreres, encara. És a dir, crec que encara no tenim un tema com d'aglomeració, com pugui tenir una ciutat com Barcelona, però us imagineu que aquí només hi hagi una quarta o una 5ª part dels cotxes que hi hagin, no gaires, què pot haver-hi a Castellà? Amb 50 cotxes faríem aquí? Algun més. No gaires, però un més. 100? Seria un tema exponencial. No, parlo d'aquests que van sense... Sí. 100 cotxes, que us portin a tots amunt i avall sense haver-vos de preocupar de res, oblideu-vos d'aparcament, oblideu-vos de res, i això segurament inclús amb una tarifa mensual més o menys fixa i ja està. Bé, això és el que us volia jo explicar de la tecnologia i per què la tecnologia, crec. He parlat dels cotxes sobretot per això, però podríem parlar de moltíssimes altres coses.
de la ciència d'investigar, de la ciència mèdica, de la intel·ligència artificial, de la realitat virtual, de la conquesta de l'espai. Hem d'anar cap allà, perquè això un dia pot petar, no? Un lloc on hem d'anar quan això peti, i hem d'anar-nos acostumant a marxar cap allà. M'agradaria parlar-vos una mica de res de la intel·ligència artificial, perquè és un terme que es fa servir molt, de fet els cotxes aquests van amb intel·ligència artificial. Com anem de temps? Bé, val. Després, si voleu, podeu fer unes preguntes, després, unes preguntes, un debat, oi? Una cosa viva, no? La intel·ligència artificial és una d'aquelles coses que jo en sento parlar des dels anys 80 i no acabava de fructificar, i no acabava de fructificar, i no acabava de fructificar. Molt bé. De sobte, com moltes d'aquestes coses, se'n parla molt, hi ha un boom, tothom diu, oh, això serà, ho faran tot. Després hi ha una decepció, després, mica en mica, es recupera i tal. En aquests moments, la intel·ligència artificial, en aquests moments, està fent coses que trobaríeu increïbles. Per exemple, tu li ensenyes amb un ordinador, amb una intel·ligència... Això va demostrar-ho Google fa molt poc. Una sèrie de fotografies, no? Identificar què era. Un senyor amb una guitarra, un gat, un cavall que corre, una platja de mar... Anar identificant el que hi havia d'aquelles fotografies. Doncs l'ordinador va tenir més precisió que les persones que feien el mateix. És a dir, feia més errors les persones que l'ordinador. I si la persona deia un gat, l'ordinador deia un gat ratllat amb la cua llarga, etc. És a dir, en aquests moments ja, reconeixent fotos, ja són més intel·ligents que nosaltres. I ho podeu veure perquè les últimes aplicacions, recentment, no sé si ja heu fixat, que aquesta cosa que una foto busquen una de similar, o que ensenyant una foto ja saben el que és, o que les botigues, sobretot com Amazon, segons el que compres, ja sap la intel·ligència artificial que segurament vols comprar allò o altre, ens ho rodejarà la intel·ligència artificial de mala manera. En aquest congrés de metges que us deia, els vaig explicar una prova que s'havia fet d'analitzar una radiografia. Hi havia un radiòleg i un ordinador, que es diu Watson, que és de la IBM, que és aquell ordinador que és fill d'aquell que va guanyar els escacs del Kasparov fa anys, oi? Que després el van posar a aprendre medicina, el van posar a estudiar medicina. Com que té intel·ligència artificial d'una cosa que se'n diu deep learning, machine learning, que vol dir, abans els ordinadors els havies d'explicar el que havien de fer. A la intel·ligència artificial no els has d'explicar el que han de fer. Els has d'explicar com ho han de fer per aprendre-ho. I per això aquests ordinadors que saben reconèixer fotografies, senzillament els han ensenyat milions de fotografies i ells mateixos van aprenent per si sols, autoaprenen, diguéssim, no? Doncs aquests ordinadors que autoaprenen, en el cas de la radiografia, i en el cas del Watson, hi van posar milers i milers d'estudis, milers i milers de radiografies, milers i milers d'estudis científics. I aquell metge, avui en dia, el doctor Watson, podríem dir, és el millor metge del món. Li falta l'empatia aquella de què, senyora Maria, com ens trobem, oi? Això no ho diu encara, no? Però com a metge, com a no hi ha cap metge que sigui capaç, per molt que estudiï, un cop ha sortit de la facultat, d'estar al dia perfectament de tots els estudis, perquè n'apareixen contínuament i moltíssims, no? Doncs van agafar la radiografia, van agafar 3 eminents cardiòlegs, una sèrie de radiografies, i anaven mirant, doncs el coneixement i la descripció de la malaltia que es veia en aquella radiografia era idèntic, excepte amb una, en què els doctors no van veure una cosa i el Watson la va veure. No sé què devia ser, una taqueta que hi havia al racó o alguna cosa, que el Watson va dir, mira què hi ha aquí. I els radiòlegs, hosti tu, és veritat, coll de Watson, encara ens prendrà la feina, oi? Doncs amb això vull dir que, a més, cada vegada ho faran millor. Avui en dia, aquella cosa que era que li parles a un ordinador i l'ordinador escriu el que vas dient, fa molt poc no funcionava. Fa molt poc, fa un parell d'anys no acabava de funcionar, no t'entenia. La meitat de les paraules anaves al cotxe i deies a casa, i deia tu madre, no, a casa, o sigui, no t'acabes d'entendre, no? Ara t'entenen perfectament. Jo ara agafo el meu mòbil, no puc fer-ho perquè estic aquí dalt, però... I li dic, estic acabant la conferència aquí a Castellà. D'aquí mitja hora, així sortirà el meu company i jo me n'aniré cap a casa quan acabem tots dos i m'ho escriu perfectament, amb tots els accents, amb tot això en català perfecte. Ho fa, us ho prometo, i vosaltres ja ho sabeu que ho fa, no? És a dir, això és intel·ligència artificial, perquè jo puc tenir la meva veu, ell en té una altra, l'altre en té una altra, jo parlo més ràpid, o més ràpid parlo jo, en general, no? Menjo lletres, menjo coses i m'entén. I si li dic en castellà, també m'entén. I si li dic en anglès, també m'entén. I si la meva dona que és alemanya li diu en alemany, també l'entén, la mateixa màquina, amb el mateix software, no? Això és intel·ligència artificial, claríssimament, que cada vegada anirà millor. Perquè el futur de la intel·ligència artificial, i això és una bona notícia que us dono, serà no que ens substitueixi, que ens ajudi. No deixarem mai segurament que el Watson diagnostiqui, perquè si s'equivoca vindran els familiars amb un martell i riuen dels discursos del PP, oi? Em deixaran destrossat, no? Però ajudarà
ajudarà i tindrem un cardiòleg amb un ordinador que dirà, què hi veus tu aquí? Jo hi veig això, jo hi veig això, tens-ho, i faran uns diagnòstics molt millors. En el cas nostre, tindrem uns assistents personals. Des del moment que naixem ja, des de petits, tindrem sempre una aplicació, segurament en el mòbil, que anirà dient, què avui? Què estudies al col·legi? Tal cosa. Vols que t'ho repassi? Vinga, va, repassa-m'ho. Què heu fet? Cabrats. Ho saps fer, els cabrats? Bé, no gaire. A veure, fes una operació amb cabrats. A veure, ensenya-me-la. Ensenyarem, no? Ui, però això... O sigui, ens ajudarà des de petits fins que siguem grans. No solament com a mestres, sinó com a ajudants, com a amics, com a assessors. I ens enamorarem del nostre assistent personal perquè cada vegada serà més intel·ligent i cada vegada ens coneixerà millor. No sé si heu vist una pel·lícula que es diu Hair, algú la deu haver vist, en què un home tenia un assistent d'aquestes, que tenia la veu de la Scarlett Johansson, i això realment és una cosa a favor, no? I que se n'enamorava, diguéssim. Fins i tot tenien sexe, oi? Saps aquest sexe telefònic que lleves puesto, no? Tot allò, doncs, sexe amb la veu de la Scarlett Johansson, no? No dic que això sigui el futur, però per què no, oi? Però en qualsevol cas serà un assistent personal que ens ajudarà la resta de la nostra vida. Quan parlem de robòtica, molta gent es pensa que són allò, els robots que van així. N'hi haurà algun d'aquests, però la majoria de la robòtica que parlem són intel·ligències, sistemes operatius. Una veu que ens entén perfectament amb el nostre llenguatge natural, com ja us he dit que ens entenen ara quan parlem a l'ordinador, però el que més important, que també ens contestarà amb llenguatge natural. No dirà, hola, has de fer allò. No, no, ens parlarà amb tota naturalitat, ens semblarà que és una persona que realment ens està ajudant. A tot. A les persones grans els farà una companyia brutal. Es va fer una experiència al Japó amb uns robots. En aquest cas eren físics, però no tenien forma de persona, però eren com mig cos i tal, que els anaven recordant, ara has de fer la pastilla, has de fer la medicina, els acompanyaven, de què vols parlar? O sigui, tenien una relació. Doncs quan, després d'aquesta prova, va venir l'empresa i se'ls van portar, sortien els iaios a la porta a despedir-los, perquè s'havien passat pipa amb aquella gent, no? És a dir, aquesta companyia que busca la gent gran, aquesta dependència, aquest assistent seu, que a més el coneixeran de tota la vida, doncs els farà la vida molt més agradable, evitarà, si passa alguna cosa ràpidament, tindrà agafats totes les variants, les persones tindrem tots uns sensors en el cos que diran com estem de pressió, com estem de sucre, com estem de colesterol, com estem de tot, oi? El ritme, faran un electrocardiograma. Ara això ja ho fan, això és el que vaig explicar-los als metges. O sigui, hi ha una petita aplicació que poses els teus dits en un lloc i et fot un electrocardiograma allà, amb un iPhone, sobre la marxa. Doncs tots estarem connectats, per tant, quan aquell iaio no es trobi malament, sinó que comenci a descompensar-se d'alguna cosa, ràpidament avisarà els familiars, el metge, dirà el que té, el anirà monitoritzant, quan vingui l'ambulància sabrà tot el seu historial, a veure què li està passant. És a dir, estem parlant d'una intel·ligència artificial, però que serà per nosaltres molt natural, perquè formarà part de la nostra vida. Serà com si tinguéssim una cosa allà d'aquí que ens va ajudant contínuament. Sigueu amics de la intel·ligència artificial de debò. No sé si ens enganxarà molt a nosaltres, però com tot, allò que sempre quan jo a la ràdio preguntava i per això quan hi ha? I normalment els científics sempre diuen 15 anys. Per què diuen 15 anys? Perquè 15 anys és prou temps com perquè sembli a prop, oi? Però és prou lluny perquè ningú li recordi tu, que vas dir 15 anys. És una cosa que és entremitja. Doncs la majoria de coses que els científics diuen 15 anys acabaran passant amb 5, amb 6. La intel·ligència artificial, insisteixo, fa 2 anys parlaves al telèfon o al cotxe i no t'entenia, i ara t'entén perfectament i sobretot et corregeix les faltes d'ortografia a sobre. N'hi ha un últim que es diu Grammarly, que corregeix les faltes gramaticals, inclús. I quan escrius una cosa et diu, i aquest el faig servir a vegades per escriure, et diu aquesta paraula ja l'has fet servir 3 vegades, per què no busques una altra, O sigui, està fent això ja, us ho prometo, no és cap mentida, Per què fas en passiva aquesta versió? Això ha sigut comprat, no digues, això tal senyor m'ho ha comprat, que és més maco, activa que en passiva. Et diu coses així, Vull dir, ja té una certa intel·ligència, no? Doncs la intel·ligència artificial servirà per una altra cosa que és una mica més greu, que és per prendre llocs de treball, això sí. Les coses que fan persones, algunes d'aquestes coses que fan persones, les faran les màquines. Potser no faran fora els metges, hem dit, oi? Però, no sé, per dir una cosa, jo què sé, un cobrador d'un supermercat, oi? Aquestes feines que de fet tampoc són tan bones, són bones per guanyar-se la vida, però com a realització són repetitives i amb poca creativitat, evidentment cada cop més les faran les màquines. Ara no tenim temps. Va haver-hi la revolució industrial fa temps i la humanitat se'n va sortir. Una gent va quedar descol·locada durant uns anys, però es van tornar a recol·locar i va coincidir, a més en què aquella revolució industrial va portar un nivell de vida superior
a la major part de la gent que es van anar resituant. Va haver-hi electricitat, imagina't el que això va representar, va haver-hi clavegueres, va haver-hi comunicacions, oi? I tot això va fer que d'aquella revolució que va preocupar molt a tota una sèrie de gent, fins i tot va haver-hi moviments en contra de la revolució industrial, que deia que ens robaven la feina i tal, d'allò va sortir una societat millor. Durant un temps va haver-hi algun conflicte, ens vam haver de reajustar. Amb aquesta nova revolució que hi haurà ara, la revolució, diguem-ne, de la intel·ligència artificial o de les màquines, digueu-ne com vulguis, o dels robots. És que sempre que dic robots, la gent s'imagina robots, no. De les màquines, però sobretot del que és els ordinadors, de la intel·ligència artificial, d'aquests ordinadors que creixen tan ràpid, serà una revolució que també deixarà molta gent descol·locada. Durant quant temps? No ho sé, però sortiran professions noves. La gent s'haurà de reajustar. I ja s'està plantejant que és possible que, com que tot va molt més ràpid, si ja van tenir temps durant gairebé una generació a acostumar-s'hi, aquí potser haurem d'acostumar-s'hi en menys temps, en 8 o 10 anys. I aquí potser és possible que serà més greu, que hi haurà més gent, no estic parlant de l'any que ve ni l'altre, però d'aquí 5 o 10 anys, que es trobarà més gent més descol·locada. S'està parlant ja suposo que n'heu sentit, d'una renda bàsica universal, que ara no tenim temps d'explicar-la, però que voldria dir bàsicament que realment l'Estat, amb els impostos de tots els que treballen, dona una renda bàsica, no vol dir com ara, no, pel fet de tu existir i pel fet de dir-te Pepito Pérez, cobres cada mes, per dir alguna cosa, ha de ser bàsica, 500 euros. Des que neixes, des que tens no sé quants anys, per sempre. Tant si treballes com si no treballes. Tant si tens negocis com si no tens negocis. Tu i la teva dona i els teus fills potser la meitat. Amb això, diguéssim, grans economistes, i no pas revolucionaris, sinó al contrari, liberals dels Estats Units, creuen que és una bona solució. Això farà que no hi hagi ningú sota el llindar de la pobresa, però ha de ser una xifra que tampoc desincentivi tothom que vulgui millorar aquest estatus, haurà de ser un emprenedor, treballar, buscar-se la vida, potser parar amb aquest sou bàsic per aprendre una nova professió, una nova activitat. Penseu que viurem molts anys viurem. Nosaltres potser no, però la societat viurà molts anys. És molt probable que persones que neixen ara visquin 130 i 140 anys. O sigui, no és cap tonteria, diguéssim. Seguint la progressió de l'esperança de vida és així. I a més, els nens que neixen ara, d'aquest segle, ja neixen amb uns cuidados mèdics i de salut i d'alimentació i d'higiene, que la meva tia va viure 98 anys, però va néixer a començaments del segle. Va passar una guerra, va passar que no hi havia ni penicil·lina, va passar... En sa vida va fer exercici. No fumava perquè no fumava, però vaja, tot el que sí, menjava el que li donava la gana i va viure 98 anys. Un nen que neixi ara, saps, a part del bé que està cuidat, saps en aquests propers 100 anys el que pot inventar la medicina, el que pot inventar de millorar la salut, de millorar el vigor, la fortalesa, fins i tot de corregir l'ADN per ser més forts, més guapos i més rossos, si és que els volen ser rossos, o més morens. Però, vull dir, podem realment viure 140 anys. Què passarà quan visquem 140 anys? Que això depèn d'un ofici. Treballar i després jubilar-se quan arribin a 100 anys s'haurà acabat. S'haurà acabat completament, no podrà ser. Si tu vius 150 anys, anem a suposar, i saps que aquesta és l'esperança de vida, anem a suposar que d'aquí un temps la gent visqui 150 anys. No és cap ficció, això que estic dient, és molt probable. 120 ja ho viurem, com aquell que diu, molts dels que estem per aquí al món ara. I 140, després 150, vindrà mica en mica, oi? Però serà així. Si tu penses que quan neixes que viuràs 150 anys, tot el ritme de la teva vida canvia. Per començar, viuràs amb els teus pares fins que en tinguis 60, per entendre's, no? Perquè, esclar, oi? Tot va així, això, no? Als 90 et casaràs amb una nena estupenda de 80, que estarà sana i forta i que s'haurà congelat uns òvuls quan en tenia 30 i podreu tenir uns fills fantàstics, i quan en tinguis 120 et jubilaràs i viuràs fantàstic fins als 140. Això serà així, per força, ha de ser així. Diguéssim, no pot ser que diguis, viuré 140 anys, però als 65 em jubilo. No, home, no pot ser. Ha de ser tot proporcional, no? Per tant, no es faci por la ciència, no es faci por la tecnologia. Molta gent diu, el planeta no aguantarà si la gent viu més. Doncs clar que aguantarà. A mitjans del segle passat, del XX, érem la meitat de gent que ara. La meitat, exactament la meitat, el planeta, En aquests 50 anys, o 60 que han passat, des de llavors cap aquí, hi ha el doble de gent. Però la riquesa per càpita és el triple. És a dir, havent-hi el doble de gent, la gent té el triple de riquesa, que això vol dir
que hi ha molta més gent pobra, molta menys gent superalimentada, hi ha molta menys gana en el món, hi ha molta més gent que té electricitat, clavegueres, aigua corrent, hi ha molta més gent que està per sobre, o molta menys gent que està per sota d'aquell llindar que en diuen de la pobresa absoluta. Al començament del segle XX, el 60% de la gent vivia amb menys d'un euro al dia, l'equivalent, val? El 60%, es diu ràpid, I estem parlant que aquesta gent no estaven a l'atur, no. Treballaven com a esclaus, sense dies de festa, 14 hores, des dels 10 anys, com aquell que diu, i no podien ni viure. Hosti, avui la gent que està sota el llindar de la pobresa és mínim, és gairebé residual, i a més, aquella curva que ha vist cap amunt, aquesta és així. És a dir, que en poc temps serà residual. I en els llocs en què encara no passa això, no és culpa de la tecnologia ni de l'evolució, és culpa que són països, sobretot d'Àfrica, en què hi ha un règim de guerrillers que és un desastre d'organització política, que a més les ajudes que venen internacionals hi ha la corrupció que se les queda i tal. Però els països fins i tot com la Índia, com la Xina, que fa molt poc temps tenien uns problemes, estan sent els motors del món. La Índia serà la segona potència mundial d'aquí res. A Àfrica, els països que estan bé políticament, estan pujant com l'escuma. Sobretot gràcies precisament a la tecnologia. Avui en dia, un senyor d'una tribu de no sé on de Sud-àfrica, perdó per lo de tribu, ja m'entens, per entendre'ns, no? Té un telèfon mòbil i està connectat amb tot el món. I si ven alguna cosa que sigui, ho pot oferir tot el món. I pot fer negocis, i pot conèixer, i pot entrar a Wikipedia, i pot saber, i ara en aquests moments encara hi ha 2.000 milions de persones que no tenen internet. Això, el Facebook i tots aquests ho volen arreglar. Perquè són filàntrops, però també perquè penses que quan més gent hi hagi, més gent entrarà a Facebook, no? O sigui que és una cosa... Quan aquests 2.000 milions de persones que ara no tenen internet també tinguin internet i també es puguin connectar des del seu mòbil o des del seu ordinador a internet, haurem guanyat 2.000 milions de cervells, 2.000 milions d'energia de gent que té idees, que és creativa i que ara no està connectada al món global. Per tant, només ens pot esperar un futur brillant. Pot haver-hi alts i baixos. Val? Hi ha hagut una crisi fa relativament poc, però riu-te'n de la crisi. Quan parlem d'un pobre de començament del segle XX comparat amb un pobre de començament del segle XXI, i no vull dir que ser pobre sigui bo, només dic comparant aquests dos pobres, trobeu la diferència brutal. El pobre, aquest que viu amb molt pocs diners de començament del segle XX, ni aigua corrent, ni claveguera, ni electricitat, per descomptat, ni cap mena de comunicació, ni televisor, ni telèfon, per descomptat. O sigui, era un pobre molt pobre, que no era gaire diferent del megapobre de l'edat mitja, per entendre'ns. El més pobre d'avui en dia viu en un lloc que segurament hi ha aigua corrent, que segurament hi ha electricitat, segurament té un televisor. És a dir, tot i ser molt pobre i no arribar a fi de mes i haver de lluitar i tal, hi ha un nivell de vida que ja no ens imaginem aquella misèria que hi havia fa relativament poc. En la història de la humanitat, les coses que passaven 100 anys és com si haguessin passat abans d'ahir. O sigui, amb 20.000 anys que tenim de civilització ja, diguéssim, quan van començar a inventar l'agricultura i establir-nos en ciutats, els últims 100 anys és això i això. Doncs l'evolució que ha fet aquests últims 100 anys, i qualsevol cosa que agafis per analitzar-ho, qualsevol curva estadística seriosa, analfabetisme. Ja no hi ha analfabetisme en aquest país, vull dir. Al segle passat n'hi havia. A començaments del segle passat hi havia un percentatge altíssim de gent que no sabia llegir i escriure. Dones que acaben la carrera i que estudien. Ja no n'hi ha que no ho facin, que no fan els estudis normals, tant són homes com dones. Abans el percentatge de dones que no aprenien res, ni tan sols a vegades llegir ni escriure, era altíssim. Ghana, el que he dit abans, Ghana del món. 7, que és una altra cosa gravíssima, baixant. Clavegueres, el que dèiem, baixant. Electricitat, pujant. Connexions a internet, pujant. És a dir, no hi ha cap paràmetre. Podem agafar dos paràmetres més eteris. Guerres. Al segle passat van haver-hi 2 guerres mundials, a part de totes les guerres entremitges. Aquest segle hi ha petites coses, però ja ningú es planteja que França vagi a invadir Itàlia o que Anglaterra invadeixi Alemanya, oi? O viceversa, no? Més aviat era Alemanya que invadia, no? Però no es planteja ja, això ja no existeix ni existirà. Hi haurà conflictes locals, llocs precisament on encara hi ha alguna cosa ideològica, precisament, religiosa en molts casos, però, és a dir, han desaparegut les guerres, els assassinats. Tu mires la corba d'assassinats de qualsevol país, fins i tot d'aquests països que es diuen que són tan greus. La corba d'assassinats que hi havia per any a qualsevol d'aquests països a començaments del segle XX, ara és una corba descendent. És a dir, totes les corbes que quan menys n'hi hagin millor, totes són descendents. Pot haver-hi, fins i tot en el cas d'allò que deia dels morts,
per guerra. Mira el segle XX, i sí, és veritat, quan va haver-hi les guerres van fer una mica així, però van tornar a recuperar la corba. Saps què vull dir? Sempre és cap avall. Morts per guerra, cap avall. Cada vegada hi ha menys morts per conflicte bèl·lic. Fins i tot, ja et dic, mirant les guerres mundials, que fa una mica de desnivell, però segueix baixant a continuació. I la de les curves, que com més millor, com gent que estudia, gent que treballa, gent que sap llegir, gent que viu per sobre el llindar de la pobresa, totes van cap amunt. Per tant, aquesta tendència no hi ha res que m'indiqui a mi que es trenqui. La tecnologia més aviat ho arreglarà. Hem parlat d'aigua, hem parlat d'electricitat, d'energia. Estem en un planeta que ens toca el sol tot el dia. Només amb el sol que cau en una hora al desert del Sàhara tindríem energia per tot el planeta tot l'any. Ens falta saber aprofitar-la bé. Qui ho farà això? La tecnologia, oi? I cada vegada ho fa millor. Ja ho està fent millor. L'aigua. Més de 3/4 parts del planeta és aigua. D'acord? Salada. Què ens falta? La tecnologia per aconseguir convertir-la en aigua potable. També ho faran, ja ho estan fent. Jo explico una cosa moltes vegades, que és que quan va començar la raça humana, hi havia un arbre, diguem un bomer, oi? I ells menjaven pomes, les que arribaven, oi? I tota la part de dalt de l'arbre no es podia agafar. Nois, no tenim recursos, no sabem collir les pomes. Però arribar un senyor amb tecnologia. Va dir, porta una escala que m'he inventat. Va posar l'escala i amb la tecnologia de l'escala va poder menjar totes les pomes de l'arbre. Doncs amb la corrent i amb l'aigua passarà el mateix. No sabem utilitzar l'aigua de mar, però quan tinguem la tecnologia la sabrem utilitzar. No sabem utilitzar d'una forma totalment eficient encara l'energia solar, però la sabrem utilitzar. I la comunicació global. Avui en dia, allò que hi hagi un merder de caldeu en un lloc i no te n'enteris perquè ho tapen i perquè tarden mesos a arribar, avui en dia hi ha una revolució, jo què sé, a Egipte, i totes les xarxes van plenes. No ho poden amagar. Una altra de les corbes interessantíssima. Països amb una dictadura. O sigui, baixant. Ara aquí a Espanya ha crescut una mica, però això és momentani. Segur que ho arreglarem també, no? Però països amb dictadures baixant i baixant i baixant i baixant. En fi, no us voldria atabalar més amb el meu optimisme, però penseu que la típica cosa de dir al món no pot anar bé tanta gent, els recursos són molt limitats, no. Els recursos són gairebé il·limitats, sabem com treure'ls. I la gent, mentre no fos que físicament caiem, oi, perquè no hi cabem, dona molt de sí encara al planeta. Per tant, moltes gràcies, i si voleu fer alguna pregunta, aquí estaré. Gràcies per la vostra atenció. Molt bé. Us hem explicat unes coses, algunes de les quals us poden sonar estranyes, altres potser us han creat dubtes, o altres potser voleu ampliar la informació. Tenim encara una estona abans que no s'escrivi el menjar al taula, no? Per si voleu, algú de vosaltres vol fer alguna pregunta. Aquí hi ha un micro, que no sé qui el té en aquests moments, tu, que us el passarà. Tu vols fer una pregunta? Sí. Com te dius? Digues. No, però agafa el micro. Com te dius? Maribel. Digues, Maribel. O yo me he despistado o tú no lo has dicho. Digue'm. ¿El precio del kilometraje de esos coches? 1,5 euros cada 100 quilòmetres, actualment. 100. A l'elèctric, en general. Aquests. Bueno, però està baixant, Això és veritat. Perquè per ara no hi ha impostos. És dir, per ara no hi ha impostos. No. En canvi, la benzina està super... Espera, però elevada d'impostos. ara és 1,5 € el consum que hi ha d'energia. Ara anem a mirar el preu de l'energia que hi ha i el que tenim. Avui en dia a Barcelona pot ser gratis, perquè hi ha molts punts i a molts municipis d'aquí ja hi ha punts de recàrrega gratuïts. Els taxis de l'aeroport paren al polígon Masblau, que hi ha una recàrrega gratis i carreguen gratis. D'acord, però estem parlant de futur, no estem parlant de present. I el futur, jo dic, ara val 1,5 €. a l'Estat, les administracions no deixaran de baixar els impostos. És evident. Amb la qual cosa, el que paguem ara serà el mateix que pagarem després. Segur. Quan estudiàvem, els que som d'una edat més gran que tu, ens deien, és que en l'edat mitjana hi havia el diezmo. Sí, però... Ojalà que és el diezmo. Però l'energia elèctrica a Espanya va retrasada, inclús hi ha un impost al sol, però a tota Europa, que és on anem a parar, no solament estan traient l'energia que utilitzen en petroli, sinó que estan pujant cada any el percentatge de tal forma que a Alemanya en aquests moments crec que és com el 80% de l'energia que s'utilitza a tot el país ja és alternativa. Elèctrica, però a més no elèctrica feta en petroli, sinó elèctrica feta amb mitjans com el sol o com el vent. A Alemanya, aquest mes de desembre, s'ha arribat a pagar
l'energia elèctrica per consumir-la amb el consumidor. O sigui, tu gastaves i et S'ha pagaves. arribat a pagar, perquè costa més cremar-la la que sobra, que no es pot tallar, i per tant costava més. Vull dir que el que pugui passar per davant, tot està canviant tant. A Austràlia, els de Tesla mateixos han muntat un transformador, un acumulador de llum, perquè ara la gràcia dels cotxes és que es pot acumular la llum. Han fet un acumulador on alimenten tota una ciutat de, crec que 50.000 habitants. Alimenten la llum aquella. Tota la ciutat està pagant bastant menys perquè estan comprant l'energia a un preu molt més barat amb el país, l'acumulen allà i després la venen a preus molt més mòdics. El que pugui passar en el futur dependrà molt de la gestió que es faci, no només dels impostos, també de la gestió. Et dona l'avantatge, el cotxe elèctric et dona un avantatge, i això s'està fent, per exemple, als països nòrdics, on hi ha cases aïllades, el cotxe, a la bateria Tesla, et serveix d'acumulador de llum per la casa. Tu arribes a casa i tota la llum que tu generaràs mentre tens el cotxe allà, la xupes del cotxe. I tu pots tindre tota la casa connectada a la bateria. Després, quan surtis, aniràs a buscar un punt econòmic de recàrrega i carregaràs. Per tant, el cost del que vingui, no ho sé. Ho desconeixem tots perquè és una cosa que no se sap. A dia d'avui, si compréssim la llum per carregar un cotxe, estem al voltant de €1,50, a dia d'avui. Jo el que vingui... L'actual i altra cosa, el futur. Sí, sí. I el futur, el que no passarà és que l'administració jo crec que la generarem. I més amb la renta. Però hi ha administracions bones i administracions dolentes, d'acord? Però al futur d'Europa ens hem d'emmirallar a Alemanya, que són els que haurem de seguir tots. A Alemanya, la política, els polítics i els impostos tots, patrocinen que en uns anys, no molts, senzillament només tot vagi amb electricitat. I, com ha dit ell, és totalment cert, no és cap notícia rara, va haver-hi un mes aquest any passat que com que sobrava tanta energia, el que la consumia li pagaven per consumir-la. Perquè vegis on arriba el tema, i això vol dir que normalment generen prou energia alternativa, molt més barata que el petroli i molt menys contaminant. No és l'única font d'energia que es preveu, interessant, perquè a part de l'electricitat hi ha més coses també que aniran sortint que no són habituals, però bueno. L'hidrogen, no? L'hidrogen, potser? L'hidrogen. L'hidrogen és l'exemple amb els cotxes, per exemple. L'hidrogen també és un... que aquí ja és més difícil perquè es pot generar de moltes maneres diferents. El món va cap a una energia barata, barata, barata. El món, en general. Sí, una pregunta. Com te dius, per saber? Em dic Ferran, sí. A veure, Josep Maria, si em permets que et digui tu, tu per la teva trajectòria crec que ets una persona que has encertat el que vol la gent, no? Més o menys, com a productor i tal, l'has encertat. Podríem dir que sí. Sí. Jo faig una reflexió i si et fixes, quan et venen un cotxe, mai no et venen una solució de transport. Sempre et venen que compraràs un cotxe meravellós que portarà a indrets fantàstics que no aniràs mai, segurament. La meva reflexió és que aquest ego de la gent, com creieu que es canalitzarà? Perquè moltes vegades la gent es compra el cotxe com a estatus. Com a luxe, sí. Com a luxe. Jo vull ostentar, jo vull marcar una diferència, perquè el pis no el pots portar enlloc, que és el que... Quina seria... Sí, seguirà havent-hi persones que tindran això, que voldran tenir el cotxe aquell per fardar i perquè les portes s'obrin així, no? I tot allò, oi? Però els millennials, com ell ha dit abans, no ho volen. Passen de cotxe. Amb els millennials es va fer un estudi i, per exemple, la gent de les nostres generacions, de la nostra vol dir fins als 30 anys actuals, en amunt, si tu demanaves quina era la primera cosa que volia una persona quan complia els 18 anys, era treus el carnet per anar corrent a comprar-se un cotxe. Aquesta era la primera opció. Avui en dia, amb els millennials, en una ciutat com Barcelona o Rodalies, està al 10 en enrere, el del cotxe. No és dels primordials. I la mitja encara es trenca perquè quan més fora de la ciutat va sortint, una mica més de necessitat hi ha. Però a dintre de la ciutat no està ni al 10, està al 14 o al 15. Està bastant més enllà. Això vol dir que la prioritat aquesta està desapareixent. Que no sé el que trigarem, però que està desapareixent. Però una mica és el mateix, és a dir, quan van sortir els cotxes i la gent li deia, vull anar amb cavall. I deia, bueno, doncs agafa un cavall i vés a la muntanya i corre a cavall. Si algú encara creu que un cotxe és un luxe i aquí, què cony han de conduir la màquina? Conduiré jo, no? Doncs, bueno, compres un cotxe fantàstic, te'n vas amb un circuit d'aquests i et fots a 200 per hora. Que vols que faci soroll? Perquè la gent diu que si no fa soroll no... Bueno, doncs jo poso l'exemple. La Harley ha anunciat que l'any que ve traurà la primera moto elèctrica Harley. Que la Harley, una de les característiques és el soroll. Traurà una que el cotxe i la moto elèctrica no fan soroll, no en fan cap.
Posaran una altaveu, potser, fent un soroll gravat, perquè peti. Jo em dic Pere. Hola, Pere. El que volia preguntar és el que veieu això, que és un tema privat, d'empresa privada, s'entén? Les ciutats, el desplaçament que fem les persones ens estan dient que l'hem de fer amb transport públic. Com veieu el futur, diguéssim, d'aquestes dues coses? Bé, el que ha explicat ell no és públic, és com privat, però a través de com una cooperativa, anem-ho a dir així, que és un semipúblic, diguéssim, no? El transport públic també serà autònom, a més a més, segurament. Bueno, ja ho és. A Las Vegas hi ha la primera línia d'autobusos que està en prova, que és una línia només que ja funciona sol. El de Heathrow de l'aeroport és un petit autobús que et porta des d'on està l'aparcament, va per la carretera, perquè surt a la carretera i circula per la carretera fins a la terminal que tu li demanes. Vull dir que al final el que trobarem seran mòduls, el concepte no serà un autobús que fa una línia determinada, sinó el que trobaràs serà uns petits autobusos que depèn d'on tu hagis d'anar et portarà. Sí, però en qualsevol cas... No serà una línia establerta. La mobilitat serà una barreja entre públic i aquest privat compartit, que és el que també tindrà molta puixança, com el model que ell plantejava, perquè és aquell que, en comptes de ser una persona, un cotxe, és un cotxe, 20 o 30 persones, de no sé quantes, que el comparteixen i si això traurà el nombre de cotxes i amortitzarà molt més la compra i el servei que dèiem abans. Una cosa híbrida entre les dues coses. Hola, Josep Maria, potser. Hola, Josep Maria. Em sembla que hi ha reunions. Dic Josep Maria. Hola, Josep Maria. Digues, perdona. Jo em dic Jaume. Parlant-nos una mica d'un producte que... Jo vinc aquí uns dimarts cada setmana, el que en diuen aula universitària, i ens vam parlar fa qüestió d'un any d'un producte que havia de ser meravellós, que havia de revolucionar la ciència, la tecnologia, les bateries, els sistemes d'aïllament, els mòbils, era el grafè. Aquí no n'heu parlat de grafè. Les bateries dels cotxes elèctrics suposo que es podien fer de grafè i serien més autònomes, etc. El grafè és una d'aquelles coses que... O és que això ja s'ha mort, el grafè? No. Des que se'n parla i es descobreix, es crea tota una literatura de que serà la bomba, segurament ho serà, però després la realitat veu que el ritme en què avança no és suficient com per l'expectativa que ha creat. Llavors ara estem en el moment de la decepció del grafè i mica en mica, perquè el problema del grafè és que de moment només s'està fabricant en petites quantitats i en laboratoris, gairebé per experimentar. Però perquè pugui passar tot això que tu dius s'ha de poder fer industrialment i a gran escala. I evidentment que el grafè és un material boníssim. No et faria il·lusió carregar el mòbil en 25 segons? Carai, si em faria il·lusió, oi? Per descomptar, i que no se't descarregués en 3 dies, no? I moltes altres coses, però no saben encara fabricar-lo a nivell industrial. Llavors, es parla del que podrà fer en el futur, la gent s'engresca, com tu dius, que em van dir que solucionaria tot, i després la realitat és que va molt més lent del que pensava. Però després hi haurà un moment, no sé quan serà, d'aquí 5, d'aquí 4, d'aquí 7 anys, en què realment descobriran com fabricar-ho a escala, com que sigui un preu raonable, com fer-ho industrialment, i de sobte allò farà pam, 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 i començarem ja en la curva de creixement. I d'aquí no sé quants anys, el grafè serà un dels materials que hi haurà més coses que funcionaran molt millor gràcies al grafè, que és un material, a més, que té unes qualitats tèrmiques, conductives, resistència, és un material boníssim, però que encara costa massa de fabricar i fan trossos petits de grafè al laboratori. És a dir, falta aquest pas de la promesa a la realitat. I ara estem en aquest impàs. No està bloquejat per les grans... No està bloquejat, no. Empreses petrolieres, elèctriques... El 155 no l'ha parat. No l'ha parat, això, de moment. El grafè no saben ni què és. No, de fet, amb cotxe i amb mòbils ja hi ha prototips al mercat ja que surten amb aquestes, però són coses molt concretes encara, però els resultats que estan donant són molt millors que el que hi havia abans. Amb les bateries de liti i les de grafè estan donant molt millor resultat, però falta la producció en massa, acaba d'arrencar, saben que és bo i ara s'ha de produir. S'ha de muntar la indústria per produir-ho. Les bateries de liti, igualment pels cotxes elèctrics, va més ràpid la tecnologia que les fàbriques de bateries. El problema que tenen els cotxes elèctrics que no venen en massa, el primer problema és la fabricació de les bateries, perquè no hi ha prou fàbriques al món per fer el que s'està demanant. De fet, Tesla, que és l'empresa líder amb el tema del vehicle elèctric, va treure fa
un any, no arriba fa un any, ara jo crec que sobre aquestes dates, més o menys, encara no, va publicar el seu Model 3. Va dir que trauria el Model 3 i el dia tal començaria a vendre'l. Començaven a vendre'l un dia sense saber com era el vehicle, exactament. El vehicle es definiria, perquè veieu el canvi de coses i de conceptes. Això la Volkswagen no crec que ni ho ha somiat mai, per exemple, o altres empreses d'aquestes més clàssiques, més convencionals. Però posa a la venda un vehicle que no se sap com és, el llença al mercat, comença la gent a fer una cop, com han vist dos models que han tret, només han tret dos, la gent confia en el senyor Elon Musk i comencen a comprar el vehicle. En 2 setmanes venen 400.000 vehicles. Per fer la reserva del vehicle has de pagar 1.000 euros, si no, no pots fer la reserva. I la gent va fer la reserva en 15 dies. Van parar-ho perquè la previsió de la fàbrica que s'estava fent de cotxes en aquell moment, que encara no estava ni feta, perquè veieu com corren les coses, estaven acabant-la de fer, la previsió era que fes al voltant d'uns 70-80.000 vehicles l'any. I en 2 setmanes en va vendre 400.000. El senyor Elon Musk, per enviar el coet que ha enviat ara a la Lluna, que ha enviat un Tesla a la Lluna, que haureu vist per televisió, li feien falta uns quants milions d'euros o de dòlars i va treure un lanzallames, no sé si algú ho ha vist, un lanzallames que no serveix per res, per tirar flames. Tira una flama així llarga que no fa res més. Quina funcionalitat té ningú la sap, però en va vendre tants que ràpidament va aconseguir els milions d'euros que li feien falta per fer això. Això vol dir que avui en dia tots els conceptes clàssics que tenim de moltes coses canvien per moments. El primer banc del món no té cap sucursal. Sabeu quin és? El coneixeu, quasi tots. Bueno, tots no ho sé, però quasi tots. PayPal. PayPal belluga més diners. Toca una part del banc, no és ben bé un banc, però toca una part del negoci bancari. I toca més diners que qualsevol altre banc del món. No té sucursals, no té personal. Això que parlàvem abans, ell posava un exemple d'una empresa que tenia la Coda, que tenia 140.000 treballadors, i després una altra empresa avui dia ho fa a Instagram, ho fa amb 7, quan va començar, doncs diríem que tots aquests conceptes clàssics del que hi ha habitualment s'han de començar a posar tots en dubte, perquè tot comença a anar-hi diferent. Però llavors ens trobem que la casa que ven més discos del món no té ni una botiga de discos, que és iTunes. La ràdio que té més oients del món no té ni una emissora de ràdio, que és Spotify. La llibreria que ven més llibres del món no té cap llibreria oberta, que és Amazon. És a dir, cada vegada més aquests tipus de negocis es fan virtualment. És a dir, això que hi hagi una persona, un taulell i 14 persones al darrere substitueix per una economia global de la qual ens en beneficiem tots, menys aquells pobres que estaven sota el taulell, darrere del taulell, que ara no hi són. Això sí, també ho hem de reconèixer, oi? Però el cas de Tesla és l'Elon Musk, jo soc fan de l'Elon Musk, va dir, no em fabriqueu les bateries que jo necessito, doncs va fer una fàbrica de bateries, una mega factory que en diu, o una mega no sé com ho diu, que és una cosa que és tan gran com Castellà del Vallès, més o menys, oi? Ple de gent que està tot el dia fent bateries, perquè les necessita per vendre 400.000 cotxes, perquè si no té les bateries no pot vendre els cotxes, si no me'ls fabriquen, ja el faré a la fàbrica. Una mica és un concepte de negoci avui en dia que és de la gent que va més endavant dels sistemes clàssics. Diuen que el 20% dels guanys d'Amazon no són l'enviar paquets ni el vendre res. És senzillament el 20%, que és molt, per un negoci així, els volums de milions que deu guanyar, per això és una bestiesa. Són les dades que genera. Ell ven aquestes dades, les negocia, i amb això el 20% dels guanys surten d'aquí. Perquè això és difícil d'entendre quan un pensa en un model de negoci convencional. Però les dades vol dir que si jo he buscat un portàtil, per exemple, doncs tota la gent que vengui portàtils sap que jo estic buscant un portàtil, m'enviaran publicitat. També hi ha vegades que ja me l'he comprat el portàtil i estan mesos dient que ja el tinc el portàtil, oi? Pesats, no? Però el coneixement dels gustos d'una i cada una de les persones fa que aquella publicitat, que pot ser absurda, com la de la televisió, que siguis tu qui siguis, t'anuncien el detergent, el cotxe, el rellotge i tot allò que no t'interessa. La publicitat d'internet, a base de les dades i ben manegades amb la intel·ligència artificial, fa que les persones rebin aquella publicitat que teòricament els pot interessar. Amb la qual cosa la publicitat no agrada mai, però si com a mínim t'anuncien coses amb les quals estàs mínimament interessat, doncs sempre és més fàcil d'aguantar-la. Pots seleccionar les notícies, pots fer moltes coses. De fet, la mateixa pàgina web que estiguem mirant els dos
A mi em sortiran uns anuncis i a ell li sortiran uns altres. Exacte. I cada un de vosaltres que mireu us sortirà un altre. Si heu estat mirant pisos, us sortiran coses de pisos. Si has mirat un televisor, televisors. I això és el que aconsegueix fer, és la venda dirigida. Si m'estan dient que és una mica tard, que molta gent de vosaltres voleu marxar cap a casa. No, si voleu marxar, marxeu. Nosaltres també marxem ara. Jo, moltes gràcies a tots per la vostra vinguda. T'he de dir una cosa, jo cada vegada que faig una xerrada d'aquestes miro molt la cara que fa la gent. I si veig una cara de... penso, no estem agradant. Veig que tots feu cara de bastant interessats, la qual cosa me n'alegra. Vol dir que el que us hem explicat més o menys us ha interessat i sobretot que sou gent interessada, oi?, amb les coses que puguin passar a la societat ara i en el futur. Us ho agraeixo i us felicito. Moltes gràcies a tots. Adéu-siau.